Hola a tots, com esteu? Florentino Pérez ha acabat fa uns minuts una roda de premsa veritablement esperpèntica. Crec que estem davant d'un moment històric, crec que estem davant d'un moment que quedarà marcat, almenys a mi em quedarà marcada, com un dels moments on Florentino Pérez i la seva estructura de poder, el seu control, la seva persona intocable, comencen a tocar fons. La roda de premsa que acaba de fer Florentino Pérez és patètica. Patètica comunicativament, patètica en el contingut, patètica en el que ha dit, patètica en les formes, tot ha estat patètic. No s'ha aguantat per enlloc. Estem davant d'una persona completament desquiciada i segurament una persona ja passada de voltes que difícilment pot gestionar un transatlàntic com el Real Madrid. Ho crec de veritat. Crec que Florentino Pérez toca fons amb aquesta roda de premsa, que si el Madrid fos un club normal, de ben segur que li costaria el lloc de president del Madrid. Però sabem que el Madrid no funciona, no es regeix per aquesta normalitat i segurament Florentino Pérez, que ha convocat eleccions per no sap ni ell quan, ell mateix ha verbalitzat i ha dit pues no lo sé cuándo las vamos a convocar, pues imagino que de aquí 15 días. Però com surts a convocar eleccions una roda de premsa i no saps quan convocar les eleccions? Però què és aquesta merda? O sigui, ha sortit, ha dit masclista, ha fet algun comentari masclista, ha fet alguns comentaris racistes, fins i tot amb l'accent d'una espècie d'enemic, de persona que es vol presentar al càrrec de president del Real Madrid, que és una persona mexicana, i ha fet una broma parlant de l'accent sud-americà, ha atacat a periodistes directament, ha amenaçat periodistes, ha fet servir aquesta roda de premsa per convocar unes eleccions on només es pot presentar ell perquè el patrimoni al cas d'avalar és de 175 milions d'euros i a la vegada ha fet servir aquesta roda de premsa per amenaçar tots els periodistes que parlen en contra del Real Madrid. És una autèntica vergonya, és una roda de premsa patètica. Més enllà dels moments de riure, més enllà dels moments que ens hagi pogut fer gràcia, més enllà dels memes que veurem. És una roda de premsa patètica i és una roda de premsa amb un to clar d'amenaçar. Tot el que vagi contra el Real Madrid és el meu enemic i jo no penso descansar fins que aquests no caiguin. És directament el que ha dit. Ho ha verbalitzat d'aquesta manera. El que passa que ho diu a través d'una façana de persona gran, passada de voltes, que pràcticament no aguanta que algú li pugui qüestionar res. S'ha tirat totes les preguntes dels periodistes repetint les mateixes respostes. Atacant a José María García, que si sou molt joves i no el coneixeu, és un periodista d'esports a Espanya, que va ser molt famós sobretot als anys 80, als anys 90 i a principis de la dècada del mil·lenni, del 2000, però que després ara mateix és una persona jubilada i és una persona que no té, potser té el poder de ser qui és i el nom, però no té poder directe ni les seves opinions influeixen en el dia a dia del Real Madrid. Ha aprofitat per carregar contra Segurola, Relaño, etc., vaques sagrades d'aquest periodisme, fills de tota aquella generació de José María García, i que els ha anomenat com els intel·lectualoides del 69, una merda d'aquestes. Ha estat com un àudio en directe. Una hora i mitja gairebé de roda de premsa, desquiciant, el tio desquiciat, absolutament. No hi ha, o sigui, de veritat el Real Madrid, de veritat una institució com el Real Madrid no té un cap de premsa, un gabinet que digui no, això no ho podem fer així. Ha sortit el senyor amb tots els papers sobre la taula i els movia sense llegir res. Els periodistes li estaven preguntant i ell estava mirant el mòbil. Li han preguntat pel futbol, li han preguntat pel futur i el tio ha seguit parlant amb el seu llibret, amb l'ABC, dient-se que deixarà de ser soci de l'ABC, que deixarà de ser subscriptor de l'ABC, que no li arribi més l'ABC a casa, que li sap molt de greu perquè el seu pare és subscriptor de l'ABC. Tot això mentre li preguntaven si vindrà Mourinho o no. És desquiciant. S'ha tornat boig. I també, òbviament, ha aprofitat per carregar contra el Barça. Ha aprofitat per carregar contra el Barça, aprofitar per carregar ha tret el tema Negreira totes les vegades que veia que no li quedava cap tema per parlar-ne, ha tret el tema Negreira. És absolutament, és bojíssim el que ha passat avui. Realment, marquem-nos aquest dia 12 de maig del 2026 perquè és el començament de la fi. És a dir, a nosaltres com a generació no ens ha tocat viure la mort de Franco, no ens ha tocat viure la mort de Franco, però ens tocarà veure la caiguda de Florentino Pérez.
de l'imperi de Florentino Pérez. Ens tocarà viure-ho en directe i està a prop, està aquí. Perquè avui, sens dubte, és un dia assenyaladíssim en el final de Florentino Pérez. Sens dubte. S'acaba... Avui comença a acabar-se el mandat de Florentino Pérez del Real Madrid. Ha recordat que porta des de l'any 2000 com a president, ha recordat no sé quantes vegades que van votar els morts a aquelles eleccions. No sé ben bé a què collons es refereix, imagino que es refereix a alguna història amb Lorenzo Sanz, però no ha volgut anomenar-lo perquè està mort, tampoc ha anomenat a Calderón, ha fet veure que hi ha una xarxa, que hi ha una espècie de mà negra darrere de tot el que està passant al Real Madrid i que els periodistes estan amplificant això perquè tenen interessos en què hi ha un grup de gent darrere preparada per assaltar la presidència del Real Madrid i per això convoca eleccions ara. Ha dit que això, que en un període de 15 dies. Però qui collons ha de poder tenir 175 milions d'aval d'aquí 15 dies? Però és que jo crec que ja no va per aquí. Jo crec que, sincerament, és una persona que l'obligaran a dimitir. L'obligaran a que deixi el càrrec. No pot dirigir el Real Madrid una persona així. No pot fer-ho, és impossible. És impossible, és una persona totalment senil, fora de sí. Ha perdut totalment els papers. I no els que tenia sobre la taula, sinó mentalment. Està dement. No pot. Era incapaç de concentrar-se, era incapaç... Llavors hi ha hagut un moment de barra de bar que hi ha hagut un moment que ha dit a la niña, que pregunte a la niña, una periodista que estava allà, que pregunte a la niña, que és més guapa que vosotros sois muy feos, que pregunte a la niña. Després d'estar una hora encarant-se amb periodistes, dient que per quin problema tenen amb el Real Madrid, amb un to clarament d'amenaça, on els periodistes de la sala no han tingut ni la vergonya torera d'aixecar-se i marxar, quan els estaven acusant de coses gravíssimes, i no han tingut els nassos d'aixecar-se i marxar, davant de tots aquests, ha assenyalat a la periodista d'ESPN i li ha dit, de Fox Sports, de Fox, que la niña, que pregunta a la niña, que vosotros sois muy feos, hòstia. Què és aquesta puta merda? No, de veritat. Estic molt en xoc, Estic molt en xoc. Si us sembla bé, anem a repassar moments. De la roda de premsa de Florentino Pérez. Anem a repassar-les. Perquè crec que pot ser interessant repassar tots junts el que ha dit i anem comentant, a veure què surt d'aquí. Aquí veurem com Florentino Pérez convocava eleccions de cara a no se sap quina data. El proceso electoral para las elecciones a la Junta Directiva, a las que nos vamos a presentar esta Junta Directiva actual. La Junta Electoral... Aquí veiem com convocava eleccions, no ha especificat data, després li han preguntat i ha acabat dient pues las pondremos de aquí 15 dies, amb un to de poc control que no acabo d'entendre ben bé d'on collons surt. Aquí tenim un altre detall. Miren los periódicos hoy, 2 artículos que hay en el ABC, hoy, contra el Madrid. Yo creo que una mujer que no sé ni si sabe algo de fútbol, pero bueno. Sí, aquesta merda a què ve? O sigui, com collons com d'intocable t'has de sentir per sortir una roda de premsa després de no sé quants anys de fer i de les primeres coses que ha dit, perquè són les 6:30 de la tarda, esteu veient l'hora, és això. O sigui, com d'intocable t'has de sentir en ple 2026 per sortir d'aquesta merda? Ple 2026, tio. Estem davant d'una persona de l'antic règim, si és que... Pues lo anuncio aquí que me voy a dar de baja de la suscripción de ABC por honrar a mi padre. Porque si mi padre levantara la cabeza, no me perdonaría que siguiera siendo suscriptor de... Miren... Això de l'ABC, que ho ha dit ara, que ho esteu veient ara, que ho heu sentit, que pot semblar una bogeria si ho heu sentit de manera aïllada. Ho ha dit, ho ha repetit com 12 vegades més. 12 vegades més s'han rocat amb aquest tema de l'ABC. Que voy a dejar de ser suscriptor de l'ABC. Que voy a dejar de ser suscriptor de l'ABC. Que no. Que me desuscribo de l'ABC. Amb aquest to. Totalment boig. Totalment anat de l'olla. No. Personificant amb una persona que hi havia allà, personalitzant la resposta i dirigint-la cap a Rubén Cañizares, que és un periodista que jo l'he sentit a Tiempo de Juego de la COPE i de Tertulión de la COPE i és més madridista. Bueno, no és que...
és que Toñín el torero. O sigui, estem parlant d'un madridista, vaja, son pare potser és dels 10 primers socis del Real Madrid, el seu avi segurament del socio fundador del Real Madrid. Aquell tio és el més madridista que m'he tirat a la cara i el més caspós, i és un tio jove, però és de lo més caspós i més madridista radical que m'he tirat a la cara. O sigui, el tio, perquè us fixeu si és madridista o no Rubén Cañizares, el tio a la tertúlia preclàssic d'aquest dissabte, el tertulión de la COPE, deia que el Madrid era favorit al Camp Nou, aquest cap de setmana. Deia que el Madrid era favorit i que veia moltes possibilitats de guanyar el partit, quan ja se sabia que ni Mbappé viatjava. O sigui, estem parlant d'aquest nivell de madridisme, Florentino ha sortit a disparar a aquest nivell de madridisme, perquè Florentino no surt a disparar contra l'antimadridisme, no surt a disparar contra els periodistes barcelonistes, no surt a disparar contra la premsa de Barcelona, no. Surt a disparar contra els que ells considera que ha de controlar, que són els seus. Surt a disparar contra la premsa madridista, la premsa que hauria de portar-se bé, la premsa que l'hauria de fer car, la premsa que l'hauria de defensar allà on va, i que no ho està fent. I aquesta roda de premsa era un toc d'avís, toque de corneta. ¿Qué coño estáis haciendo, chatos? Aquí hacerme todo el mundo caso. ¿Qué os estáis pensando? ¿Que me veis viejo o què? És aquesta merda el que ha volgut fer avui. Toque de corneta i avisar a tothom, que no surtin de files. Perquè si no, rebran. És això. Aquest és el resum de la roda de premsa de Florentino Pérez. Això de l'ABC, a veure què més trobem per aquí. Cas Negreira, òbviament. Creo que es terrible, ¿no? Con nuestra independencia, hace poco nos hemos enterado, hace 3 años, que también nos enfrentamos a un caso de corrupción como el caso Negreira, que no hay precedente en la historia del fútbol mundial, que es el mayor escándalo de la historia. Un caso que no se ha resuelto y que todavía colea. Es incomprensible que todavía estemos viendo árbitros de aquella época en una competición con la Liga. Han durado, parece ser que 2 décadas pagando, pero es que esta tercera última década sin pagar son los mismos árbitros. Estamos haciendo un dossier importante que vamos a presentar de inmediato a la UEFA para que ataje de raíz y resuelva un caso del fútbol mundial como el que es el caso llamado caso Negreira. Nos hemos encontrado también en el Aquest cas l'ha fet servir a la roda de premsa com 5 o 6 vegades, quan s'ha vist una miqueta acorralat o quan s'ha vist... No acorralat, perquè no s'ha sentit acorralat en cap moment, però quan ha vist que es quedava sense temes per parlar, en comptes de dir imbecilitats com les que estava dient, ha començat a tirar de cas Negreira sempre. Fins i tot hi ha hagut un moment que crec que lo que no voy a permitir es que los árbitros se llevaran nuestro dinero para favorecer al Barcelona, se enriquecieran el bolsillo con dinero del Barcelona, una cosa així que compta perquè sí que pot suposar una denúncia o que els serveis jurídics del Barça prenguin nota i no em sorprendria gens que això acabés en una querella. Les paraules que ha dit avui concretes, perquè s'ha passat de rosca. És a dir, no ha insinuat, no ha dit que això s'està investigant, no. Ha dit textualment que el Barça pagava uns diners a uns senyors i que aquests senyors s'omplien les butxaques amb aquests diners. A partir d'aquí que ho demostri. I jo crec que el Barça aquí estic convençut que hi haurà alguna resposta judicial del tema, de que els equips judicials del Barça treballaran això. O sigui, estic plenament convençut, i més veient el moment de debilitat del Madrid ara mateix. O sigui, que és un moment com per de veritat, inflar-los a querelles. Vinga, aquesta és increïble. O sigui, tots atents a això. Això és increïble. ¿Alguno más? Yo estaría aquí toda la tarde porque me lo estoy pasando muy bien. Una pregunta, presidente. A ver, esa niña, joder, que tiene derecho a hablar. Que todos vosotros sois muy feos, joder. ¿Qué tal? Lola Hernández. Què és aquesta merda? O sigui, un moment. I primer de tot, no penso culpar la periodista. Aquí hagués estat bastant bé que la mateixa periodista hagués dit no, jo en aquestes putes condicions, amb aquest tarannà, amb aquest masclisme amb el que tu estàs preguntant-me, estàs deixant-me parlar, amb aquesta condescendència, te la fots pel cul, la pregunta no la penso fer, m'aixeco i me'n vaig. Això per començar. Però és que la resta de periodistes que han rigut les gràcies i que han seguit aquí preguntant després d'aquesta merda... O sigui, és que tot ha fet molta gràcia fins a aquest moment. O sigui, en aquest moment jo he dit, què és aquesta puta brossa? Què és aquesta merda? Esa niña, joder, dejarla preguntar que vosotros sois muy feos.
És al·lucinant, tio. 2026, 2026. I aquest senyor, si hi haguessin eleccions, si hi haguessin, que no hi hauran perquè no es presentarà ningú, perquè ningú pot avalar amb 175 milions d'euros de patrimoni per presentar-se a la presidència de Madrid sense la garantia de que guanyarà, això és impossible, és inviable. Aquest senyor, però tot i així, si hi haguessin 3, 4 persones, posem que hi ha 4 candidats, bogeria, ja no decidien ni 2, 4. Florentino Pérez guanyaria de carrer. Guanyaria de carrer després d'això. Ja no només el comentari de noia, sinó aquesta roda de premsa, Florentino Pérez guanyaria de carrer les eleccions, perquè això és el que és el Real Madrid realment. I estic convençut de que se li donarà la volta i de que a molta gent li semblarà bona aquesta roda de premsa, que és el més esperpèntic que he vist jo, i mira que he vist presidents, i mira que he vist Del Nido, i que he vist Lopera, i que he vist Jesús Gil, que he vist presidents absolutament gagàs fora, però al nivell de demència al que arriba Florentino Pérez avui, jo no recordo res igual, i a part, com vanagloriant-se d'aquesta demència i que ningú el pogués frenar. No, totalment, o sigui, no recordo res igual. No recordo res igual. Es que nunca se han enfrentado conmigo. Y los socios del Madrid quiero que vayan a estas elecciones y que demuestren a quién quieren. Porque estoy encantado en que alguien se enfrente conmigo. Es que nunca se han enfrentado conmigo. Es que no lo sé por qué. Debe ser que me tienen miedo. Home, jo crec, primer de tot, que el miedo sí que és veritat. Deben tenerte miedo. Com no has de tenir por a la persona amb més poder de tot el país? Com no has de tenir-li por a la persona amb més poder de tot el país? Com no has de tenir por? Però a part d'això, com nassos s'han de presentar si has canviat els estatuts del club perquè necessitis un patrimoni de 175 milions d'euros per presentar-te? Com nassos s'ha de presentar algú contra tu? Més enllà de la por, si és que no et calia la por. O no et calia o sigui, una de les dues coses no et calien. O ja amb la por ja feies. No havies de per què canviar els estatuts i col·locar 175 milions d'euros. Però no n'ha tingut prou la golatra aquest. No n'ha tingut prou mai. Una de les altres coses que farà Florentino Pérez abans de caure del tot és canviar-li el nom a l'estadi. L'estadi no es dirà Santiago Bernabéu, l'estadi es passarà a dir Florentino Pérez. No tinc cap mena de dubte. La ciutat esportiva es dirà Florentino Pérez o alguna merda d'aquestes. Zero dubtes d'això. O ja es diu Florentino Pérez a la ciutat esportiva. Ojo, que jo crec que ja vaig llegir això, que volia fer. O sigui, estem davant d'un autèntic psicòpata i un egòlatra. Entrenadores. No sé si se acuerdan algunos, que no es la primera vez que pasa, y no es la primera vez que se pegan dos jugadores. Yo llevo 26 años y se han pegado jugadores casi todas las temporadas, porque se hacen daño en el no sé qué, se pican, pero no tiene más trascendencia. Aquí lo que pasa es que alguien lo ha contado por primera vez, que se han apuntado al carro de los malos, como yo digo, pero también sabemos quién lo ha contado, porque a eso estamos. Por el mundo, oiga, que yo... En una altra obra d'art d'aquestes, aquest clip torna a ser una altra obra d'art, justifica l'agressió de Tchouaméni i Valverde, aquest club exemplar pel món mundial, que és el Real Madrid, el millor club del món, justifica una agressió d'un futbolista o altre, que un dels dos futbolistes ha hagut d'anar a l'hospital perquè l'altre l'ha agredit, justifica dient que és la cosa més normal del món, i després mata el missatger. Mata el filtrador. En eso estamos. O sigui, no és important que es matin dintre del vestidor, l'important és que s'expliqui que s'han matat. Això és l'important. O sigui, l'important no és l'assassinat, el complicat és que l'assassinat es publica a premsa. Això és el que no pot ser. No sé, venya. No sé ni què dir, tio. És una cosa, tio. Em té boig, tio. Una de les altres coses que ha negat és que no està malalt. O sigui, ha sortit a atacar a la premsa, ha sortit a atacar l'ABC, ha sortit tal, i un dels temes centrals de la roda de premsa ha estat desmentir una i una altra vegada que no està malalt. Una i una altra vegada. El tio, cada 2 minuts deixava caure que no tinc càncer. Que no tinc càncer, que no tengo cáncer. Sortia a dir-ho així. Joder, que la gente que está diciendo que estoy terminal, que no me estoy muriendo, que no tengo cáncer, però cada 2 minuts deia que no tenia càncer. I un moment esperpèntic ha estat aquest. Un amigo me ha dicho que conoce, me da vergüenza decirlo, que conoce un sitio en China que es el mejor para las enfermedades terminales del cáncer. Y digo, mira, no me cago en tu padre, porque pero será posible que se lo crean hasta mis amigos. Bueno, es que no... És que aquest ha estat el to dels últims 40 minuts de la roda de premsa. Aquest ha estat el to dels últims 40 minuts de la roda de premsa. Aquest ha estat el to. És una persona absolutament boja. Anada d'olla, tio. Anada d'olla. És que no sé dir res més d'això, tio. És una persona absolutament desquiciada. I res, ho deixaré aquí. He volgut fer un vídeo excepcional sobre el tema. Insisteixo, crec
que ens tocarà viure un moment històric i que ens tocarà viure al final de Florentino Pérez. No ho vam aconseguir viure al final de Franco i tot el que suposava un canvi de règim, però sí que ens tocarà viure aquest final. Sí que ens tocarà viure aquest final. I només puc dir que espero gaudir-lo, de veritat, sincerament. Espero gaudir-ne d'aquest final. Veurem cap on escala tot això, Veurem quants llocs de treball costa tot això. De fet, avui ja mateix ell ha atacat molt el grup Vocento, que és el grup de l'ABC, i avui mateix ja s'ha anunciat que el director ejecutivo de Vocento estava fora i que entrava un altre. És a dir, fins a aquest punt, o sigui, ara mateix, fa una hora del tuit, que Vocento anuncia que el seu director executiu és una altra persona. Veurem fins on escala tot això, perquè no crec que es quedi aquí. Estem davant d'una autèntica guerra civil dintre del madridisme i dintre de la premsa madrilenya, sobretot amb un dictador que s'ha tornat absolutament boig i que està cridant a files a tothom perquè considera que hi ha traïdors. I això... Veurem si aquests traïdors veuen dèbil el dictador, no? I s'atreveixen a derrocar-lo. Veurem. Jo crec que sí. Jo crec que estem arribant al final. Parlem demà, Alavés-Barça. Espero que jugui Szczesny, espero que gaudim d'una bona victòria de l'Alavés a Mendizorroza. Abraçada, petons i visca el Barça. Orso!